A ulls de milions de catalanes i catalans, l'autonomisme és ja una via morta i la construcció d'un futur de justícia social i plenes llibertats passa necessàriament per l'exercici del dret a l'autodeterminació i la conquesta de la independència. A les diverses mobilitzacions populars en defensa dels drets socials i laborals, contra la corrupció i la democràcia de baixa intensitat, s'hi ha afegit en els darrers anys el moviment popular per la independència al Principat i en defensa del dret a decidir arreu dels països catalans. Un moviment que té una grandíssima potencialitat transformadora i globalitzadora de les aspiracions populars. Ara, al País Valencià, a les Illes, a la Catalunya Nord, nosaltres posem com a objectiu situar el dret a decidir al centre del debat polític, el dret d'autodeterminació. L'acte de Constitució avui de Poble Lliure és una conjura, si em permeteu l'expressió, de que cap ni un de nosaltres i de tota la gent que vindrà deixarà mai de lluitar per la reunificació a partir de l'autodeterminació del conjunt dels països catalans, per la independència i el socialisme. Cal que passem, doncs, d'una estratègia de resistència a una estratègia de victòria. Cal que passem de la defensa a l'atac. Cal que passem de la preservació de la consciència crítica a la conquesta de l'hegemonia. I per fer-ho necessitem dotar-nos de nous instruments. Un d'aquests instruments és una organització de caràcter estratègic que, incorporant l'experiència de les precedents, sumant diferents sensibilitats i tradicions militants i agrupant centenars de persones que han avançat vers els postulats de l'independentisme d'arrel marxista, sigui capaç de respondre a les necessitats actuals del moviment i del poble català, tot impulsant una línia política adequada als nous temps i aprofundint alhora en els principis ideològics i estratègics, la construcció del socialisme, la independència dels països catalans i la superació del patriarcat. Hem refet un fil roig que va des dels anys 70 fins avui i on han anat passant moltes generacions. També la gent que es va afegir i va patir la repressió del 92, gent que ens hem anat coneixent a Maulets, a la CUP, a moviments en defensa del territori, a moviments en defensa de l'habitatge digne, al feminisme o als moviments LGBTI. Avui aquí som una mostra molt representativa del que és avui l'esquerra independentista, de l'esquerra independentista que creu que la revolució es fa per al poble, amb el poble, des del poble, també assumint contradiccions quan cal, però convençuda que política vol dir canviar les coses i les coses se canvien des d'allà on cal canviar-les. Per tant, a partir de tot aquest debat que hem anat tenint durant aquests mesos, hem cregut que era convenient crear una nova organització que reforcés l'actual moviment, que fos una eina de debat, que fos també una eina oberta, una eina molt permeable, que no es quedés tancada amb ella mateixa, amb debats propis, sinó que fos oberta a la societat i molt oberta al conjunt dels militants del nostre moviment. Avui hem donat un pas molt important. Comença a néixer una nova organització estratègica i hem de dir-lo amb tota claritat. Aquesta no està acabada, al contrari, estan les beceroles, comencem d'ara. És una etapa més. A partir d'aquí s'obre tota una etapa, tot un fum d'activitat, de reunions, de treball, on podrem connectar amb tanta i tanta gent que està lluitant pel mateix que nosaltres. Trasladaros en nombre de la izquierda abertzale de Sortu un gran saludo revolucionario, un gran saludo como independentistas. Cada país, cada nación a lo largo de la historia ha sabido caracterizar su propia vía hacia la independencia, hacia la justicia social, sus propios procesos para ello y sobre todo los ciudadanos y ciudadanas más conscientes de esa necesidad de cambio en cada país han sabido dotarse de las herramientas necesarias para poner en marcha estrategias efectivas para la liberación nacional i social de los pueblos. Fa temps va dir Gramsci que les idees i la lluita sense organització no funcionen. Per tant, avui creix Poble Lliure.